Benvinguts i benvingudes a un nou curs acadèmic. Encetem així els webinaris TAC i avui ho fem amb un webinar que es titula Tot a punt a l'aula virtual, comencem el nou curs, i us presentarem també alguna de les novetats de la nova versió del campus virtual de Moodle 4.1. Molt bé, un cop dit això, ara sí, ens presentem. Doncs som la Tània i la Gemma del Servei de Recursos Educatius i som les persones que en aquesta ocasió impartirem aquest webinari de Tot a punt a l'aula virtual. Comencem el nou curs. Ens repartirem els continguts d'aquesta sessió per fer-la més amena i per anar-vos explicant com hem de deixar a punt aquesta aula per poder començar a impartir docència. Hola, bon i per dia, donar el tret de sisplau. Sortida. Res més presentades, sí, la Tània i la Gemma, comencem. Bé, començarem aquesta formació indicant-nos com ha dit la Gemma, no? Anirem pas a pas, però abans de començar fem una mica de context i us volem explicar algunes coses que creiem que poden ser interessants, sobretot per a aquelles persones que us incorporeu noves, no? Com, per exemple, on trobar ajuda, com contactar amb nosaltres, etcètera, etcètera. D'entrada, dir-vos que un cop entreu al campus virtual, normalment vosaltres amb el rol docent ho feu a través de les meves aules, on tindreu el llistat de les assignatures que impartiu, a banda d'altres formacions a les que estigueu inscrits i de més. I dos espais que són molt interessants, que és, per un costat, l'espai de la comunitat Moodle, val? De la comunitat URB, que és on podeu llançar preguntes, potser també per compartir amb la resta de docents, i a través del canal d'aquesta aula virtual també us arribarà informació respecte a aquestes formacions o d'altres informacions que siguin d'ús del col·lectiu. Val? També recordar-vos que teniu l'aula de webinarista, que aquesta ja he fet referència a l'inici, que és on trobareu les enquestes de satisfacció, així com l'accés a la sala, etc. I també trobareu els enregistraments de les diverses sessions. No? Avui, per exemple, que iniciem amb aquesta sessió de Tot a punt, trobareu després aquí l'enregistrament del webinar. Normalment triem unes 24 o 48 hores, depenent de la formació, d'acord? Però que sapigueu que sempre les tindreu a la vostra disposició a través d'aquesta aula. I després, una de les altres coses que us volíem comentar, és el tema d'on trobar ajuda i com accedir a la nostra documentació del campus virtual. I és a través del menú que trobeu aquí dalt, on trobeu els manuals d'ús, enllaços directes a alguna part d'aquesta documentació, entre d'altra informació que us pot ser d'utilitat. Si anem a manuals d'ús, s'obrirà la nostra wiki i aquí teniu un primer menú on trobareu les coses més principals o més rellevants. Primer, aquest apartat de benvinguda al professorat, que donat que s'ha fet una remodelació del campus virtual en el sentit que ha canviat la versió de Moodle, i que és el nostre campus virtual, i ha canviat força la plataforma, doncs encara ho estem actualitzant, però que sapigueu que tota la informació que trobeu escrita aquí és tota vigent. És possible que algun enllaç us porti algun vídeo que estigui desactualitzat, d'acord? Però hi estem treballant perquè això sigui el menor temps possible, val? I després, un altre dels apartats que trobo que també és molt interessant és el del campus virtual eina a eina, on podeu filtrar per aquella activitat o recurs que voleu incorporar a l'aula per saber-ne més, no? Per exemple, si tens present que vols utilitzar la tasca, pots entrar en aquest apartat, buscar la tasca i consultar tota la documentació que tenim referent a aquesta activitat. I, per últim, on trobar ajuda, no? I com podem contactar com podeu contactar vosaltres amb nosaltres en cas que tota la documentació que hi ha no sigui suficient, teniu algun dubte, necessiteu assessorament per fer alguna activitat, el que sigui, d'acord? Sempre ens podreu trobar. I com ho fem? Per contactar amb nosaltres, fins ara teníem un correu electrònic directe, però ara ho direccionem tot a través de l'eina del SAU, que és el suport a l'atenció de l'usuari, el servei, perdó, de l'atenció a l'usuari, i que es fa tot mitjançant un aplicatiu. Per tant, quan cliqueu aquest enllaç, us heu de validar com a membres de la URB i ens trameteu a partir d'aquell formulari que us apareix la vostra pregunta, d'acord? Aquí també us hem recollit algunes altres indicacions per si són necessàries per vosaltres, val? Molt bé, doncs crec que ja hem repassat com podeu contactar amb nosaltres, on podeu trobar tota la informació d'ajuda.
I una cosa també que em deixava de la documentació és el fet de les novetats, no? Això que us comentava, de que hem fet un canvi de versió, que sapigueu que tenim documentades pues, quines són aquestes millores o quines són aquestes coses que s'apliquen a la nova versió recollides en aquesta pàgina, val? Algunes d'elles les anirem comentant, com per exemple, en el cas de la tasca, doncs hi ha dues petites coses que us comentarem, però us animem a que les consulteu més que res per si donen resposta, sobretot aquelles persones que ja fa temps que sou membres URB, per si són novetats que responen a necessitats que teníeu en el passat. Val? Fins aquí el tema de les novetats. Molt bé, doncs ara sí, començarem la sessió i ho farem seguint un checklist. Val? Hem preparat aquest checklist per simular, no?, totes aquelles cosetes que hem de tindre en compte abans de començar la impartició de l'assignatura. I, per tant, ara la Gemma us explicarà els primers punts i després jo continuaré fins al final. Molt bé. Ah, també una cosa que m'he deixat. Aprofitant també que sou persones, que hi ha persones que són noves, aprofito per fer una mica de context del que és el campus virtual. ¿Vale? Com us comentava al principi, accediu com a docents normalment a les meves aules, i aquí trobeu totes les aules que teniu matriculades o que hi sou docents, però també teniu l'apartat de planificació. I aquest apartat us mostra notícies que potser són rellevants també pel vostre perfil i una part de cronologia i el calendari, val? A part de les aules visitades recentment. El tema de la cronologia sí que és cert que potser és més útil de cara al perfil de l'estudiant, que després us ensenyarem quan parlem del seguiment i de més, i el tema del calendari igual, no? Van una mica de la mà. Tot i així, si marquem, per exemple, a l'activitat tasca que ens recordi qualificar-ho en un temps prudencial, un temps X o en una data, aquí ens sortirà aquella notícia o aquella notificació de que hem de fer aquella acció, val? Però el sentit de que vosaltres entreu directament a les meves aules és precisament aquest, que la part de planificació potser no és tan significativa pel vostre rol com a docents a la casa o com a persones que feu suport a la docència. ¿Vale? Molt bé, llavors, si entrem, per exemple, en una assignatura, ja entraré a l'assignatura que farem servir ara, contextualitzar-vos, no?, que tenim una part central que seria allí on passen les coses, no?, on tenim els recursos i les activitats. Tenim un menú horitzontal sota el títol de l'assignatura, que és a través del qual podem fer la configuració de l'aula, anar a veure els participants, consultar les qualificacions, entre d'altres opcions de configuració. A la banda esquerra tenim l'índex de l'aula, on podrem navegar més àgilment pels recursos que tenim compartits. I a la banda dreta, tenim el calaix dels blocs, val? Que és probable que el tingueu ocult d'entrada, però que sapigueu que es pot mostrar i ocultar, igual que l'índex de l'aula. Vale? I així maximitzeu l'espai del centre, no? del contingut. Dir-vos també que al calaix dels blocs el que trobareu és el canal de Teams, de Microsoft Teams, que és aquesta aula virtual per fer sessions síncrones de la que us parlarem més endavant, i l'enllaç als enregistraments que pugueu fer, i després també el calendari contextual d'aquesta assignatura. Vale? Dit això, ara sí, crec que podem començar a repassar les cosetes que tenim a la nostra checklist. Doncs sí, i el primer que farem és que quan ens trobem, doncs, en una assignatura on tenim la docència assignada, que ens han assignat docència per aquell curs acadèmic, té aquesta aparença que veiem en pantalla. Traiem el checklist. Sí. Sovint ens passa que tenim continguts a reaprofitar d'altres anys, bé siguin perquè hem estat docents d'aquella assignatura o perquè el nostre departament és tinent d'aquests continguts i en permet la reutilització i el reaprofitament. En aquest cas, el que fem amb les assignatures és importar els continguts de les assignatures d'altres anys. És aquest pas el que ens ocupa el primer de la checklist. Ens trobem en una assignatura, l'assignatura de destí, l'assignatura que és del curs 23-24, i el que farem és volcar-hi els continguts, recursos i activitats i tot el material corresponent a l'assignatura de l'any anterior, o bé, també, podria donar-se una casuística que això passés entre plans d'estudis diferents, entre campus diferents, entre assignatures que tenen dos grups perquè diferencien matí i tarda i volguéssim aprofitar aquests continguts. Com ho fem això? Des d'aquest menú horitzontal que tenim, ens n'anem a l'opció Més, i des d'aquí
veiem que, sense cap mena de dubte, quina és l'acció que hem de fer. Hem d'importar. I el que importarem són els continguts. Per defecte, en aquest menú de selecció ens mostra sempre les aules del curs anterior, però en aquesta categoria podem variar-ne el curs, perquè potser són uns continguts que jo tinc d'un altre any, d'un altre curs acadèmic, del 21-22, o poden ser uns continguts que tingui en una assignatura d'aquest curs que respon a aquesta casuística d'impartir docència en diferents campus, per exemple. En aquest cas, nosaltres farem la importació de continguts d'una assignatura de la mateixa que fèiem servir el curs passat. Per tant, a la categoria hi deixarem 22-23 i llavors aquí ens llistarà totes les aules on jo hi tinc el rol docent i de la que em puc fer la importació. En aquest cas, la nostra és la primera, la seleccionem i, un cop seleccionada, continuem el procés. Aquí val a dir també que, evidentment, si no som docents a l'aula origen, no? Aquella aula que conté els materials, no podrem fer aquest pas d'importació. Per això és important que si heretem continguts d'un espai a un altre i som professors nous, hem de demanar al coordinador de l'ensenyament que ens doni accés a l'aula de l'espai anterior o que sigui ell la persona que ens faci aquest procés d'importació. Sí, perquè el que ens trobem dins de Moodle són rols. Nosaltres podem ser docents de l'assignatura i compartir docència amb altres professors i tenir el rol professor. Però aquella assignatura, si està compartida entre altres docents, hi ha algú que té un rol de professor coordinador. I és aquest rol dins de Moodle qui té la capacitat per poder importar continguts d'assignatura. Per tant, tots som docents, però hi ha algú que té un rol de coordinador que és el que tindrà disponible aquesta capacitat. Ho hem de tenir present i, per tant, si tenim aquesta necessitat, serà ell qui en donarà l'autorització o també, doncs, en aquest cas, els caps de departament. Exacte. Bé, aquí quan hem fet la primera opció, el que ens marca ja és un checklist, precisament, d'acord, amb una sèrie amb els elements assenyalats, d'acord, que s'importaran d'un costat a l'altre. En principi, tot el que ens mostra és el que anirà al nou espai i com ha fet una miqueta destacar és que aquí veiem al final de tot l'últim registre que ens apareix. No es pot importar el pla de treball amb un asterisc. Bé, el pla de treball ja és una eina una miqueta residual, per dir-ho d'alguna manera, dins del campus. Hi ha pocs centres que l'utilitzen i aquests que l'utilitzen ja tenen les seves directrius doncs, per part dels centres i dels seus responsables de titulació i a nivell d'ensenyament hi reben les consignes corresponents. Aquesta era una eina que en el seu moment fa anys havia servit per la planificació, però amb l'avanç i les millores a l'entorn virtual, al campus virtual, hi ha hagut altres eines integrades ja al campus que ens fan fàcil la planificació i que és cap on anem, no? És a dir, a planificar mitjançant calendari, mitjançant seguiment de la compleció, informant i exprimint al màxim la potencialitat d'aquestes eines, ja garantim una planificació òptima per l'estudiant. Llavors, doncs, aquesta eina, qui l'utilitzi i la segueixi utilitzant, doncs, trobarà el nostre suport també, però no és el més habitual utilitzar-la. D'aquí que vingui marcada amb un asterisc perquè en el curs anterior no l'utilitzava. Per tant, si no l'utilitzava, no pot venir importada cap al nou espai. D'acord? Tot i així, dic que si algú dels que sou presents ara aquí a la formació l'utilitza i té curiositat, cap problema, ens ho consulteu i us ho explicarem i lògicament el podeu usar, però era fer una miqueta aquesta explicació, que abordem la planificació per part del docent perquè estigui disponible per l'estudiant amb altres eines integrades al campus. Un cop marcat això, el que farem és donar-li l'opció de següent i avançar. Aquí ens torna a concretar quines són les tasques, recursos i elements que passaran que seran importats cap al nou espai de l'assignatura. En un primer moment, aquí el que demanem és mirar-se només una miqueta per sobre. Si ja tenim clar què no volem importar, li traurem el xec de selecció. En aquest cas, els que sempre traiem és el de tauler d'avisos i notícies i el de fòrum de dubtes, perquè si recordeu la primera imatge que teníem de l'assignatura tal qual venia quan em fan assignació docent, era un espai blanc amb 5 temes
i dos fòrums, precisament aquests dos fòrums. Per tant, com que ja hi són, no cal que els importi del curs passat. Què passaria si els importés? Doncs absolutament res, quedarien duplicats. Llavors sí, a l'espai d'origen he de ser una miqueta, a l'espai de destí, perdó, he de ser una miqueta pulcre i allò duplicat, aquells elements duplicats, doncs amb una revisió molt visual, eliminar els registres duplicats i que em sobren. Però ara aquí els deseleccionem, ho importarem absolutament tot, però hem comentat que si hi hagués alguna activitat que ja detecto que no vull importar, doncs ja la deselecciono. Què m'estalvio? Temps. Tot i això, l'acció d'importació de materials és molt ràpida. Aquí em torna a fer un report, un resum d'allò que he dit que importaria i si és tot correcte, executo la importació, que és rapidíssima. Sí que pot tardar més temps en funció del pes i dels recursos que jo hi tingui en aquella aula. Però, tot i així, són processos molt ràpids i molt immediats. I un cop importat, el que veiem és que l'aspecte ja de l'aula d'estí ja ha canviat. És a dir, abans ens trobàvem amb 5 temes, ara tenim els temes però amb continguts, també en tenim 5, d'acord? Perquè en aquest cas coincidien 5 i 5, però n'hi podríem tindre... Sí, aquest, per exemple, aquesta 8, el podem eliminar, ara us l'ensenyaré. Exacte. I el que tenim també, doncs, els dos fòrums, sí, ja, l'espai configurat amb tots els elements importats, d'acord? Seguint amb el checklist, no? Sí, la importació de materials és el que hem fet, és aquest pas tan senzill, tot que és més senzill de fer que d'explicar gairebé aquí. I hem destinat prou temps. Explicar una miqueta també que, a banda de que ara hem vist de forma molt gràfica que s'han importat els elements, però tal i com estan configurats aquests elements, és a dir, dates de lliurament, restriccions, disponibilitat i configuracions dels diferents recursos integrats en aquests espais, també s'importen, d'acord? És a dir, s'importa el recurs i les característiques, vale, de configuració d'aquell recurs, s'importa tot. Vale? Això ens explica passos posteriors, no?, que veurem que hem d'anar a ajustar també a fer una revisió de totes aquestes configuracions i característiques que assignaven els diferents recursos i activitats. Val. Explicada la importació, que ha estat aquest fet, llavors el que fem, ens trobem aquí amb un apartat on conté recursos i materials d'estudis i activitats d'aprenentatge, que són els dos punts que ens ocupa del checklist. Per què fa els recursos, el primer que trobem és que hem de fer l'exercici d'actualitzar allò que tenim. És a dir, ens ho trobem en pantalla. Pot ser que amb la importació haguem dit que vinguin tots els recursos cap aquí, però que ara fem una revisió i que decidim, doncs, que els materials d'estudi del tema 1 aquest any no corresponen de ser-hi, doncs els eliminaríem. O el que ens tocaria, els materials d'estudi del tema 1 sí que ens corresponen de ser-hi i el que farem és accedir i actualitzar. I què actualitzarem? Doncs el que convingui. Potser aquí ens cal revisar d'entrada enllaços. Aquest era un material que teníem on hi ha diferents enllaços. Per tant, hem de fer una revisió, hem d'actualitzar aquests materials per veure que els enllaços funcionin. Per exemple, no? D'això en direm l'actualitzar tots aquests recursos, revisant-los i veient que el seu funcionament, doncs, és òptim, continua actiu i podem donar-lo per vàlid. Per tant, farem aquesta actualització en tots els materials que anem tenint en el nostre espai d'assignatura. D'acord? El mateix després farem amb les activitats. Aquests són els recursos que ja hi teníem, però si nosaltres volem afegir recursos nous perquè ens hem replantejat alguna part de l'assignatura i incorporem nous materials, el que farem és afegir-los de nou. En aquest cas, activarem l'edició a la part superior de la pantalla, al costat de la nostra foto de perfil. El mode d'edició l'activem i de forma ben senzilla, allà al tema on ens vulguem situar, afegirem una activitat o un recurs. Dintre d'aquest menú, si concretem per recursos, ens indicarà en quina forma podem afegir un recurs. Carpeta, etiqueta, fitxer, llibre, pàgina, URL. D'acord? I així crearíem un recurs nou. D'acord? Important sobre els recursos. A banda dels que puguem crear nous,
tant i aplica tant els que creem com els que tinguem. Els recursos els hem de presentar de forma organitzada, de forma coherent i de forma contextualitzada. Veieu que tenim diferents eines, des de carpetes, llibres, pàgines, per endreçar tots aquests continguts que, a banda de contextualitzar en cada tema, que això ho fem ja de tendència natural, doncs també hauríem d'intentar organitzar-los ja dins d'un mateix tema amb aquests recursos que ens facilita el campus virtual. I un cop els endrecem i els situem, bé sigui en carpeta, en mode llibre, sobretot també anomenar aquests recursos amb un nom significat. És a dir, el recurs, quan jo el visibilitzo, he d'identificar, sense necessitat d'obrir-lo, de què pot tractar aquell contingut que hi haurà en aquell PDF, en aquella URL, en aquell fitxer que jo posi disponible als estudiants. Per tant, tinguem-ho present. Organitzar-ho en llibres, carpetes, són diferents les eines que ens poden fer sentir còmodes i donar-hi un nom significat a cadascun dels recursos. Amb això, crec, Tània, que no em deixo res més. No sé si vols aportar alguna coseta. No, simplement també tindre present, doncs, que al final la diversitat de recursos farà que l'estudiant també pugui sentir-se més còmode amb uns o altres, no? Pensem també en la diversitat i aquests temes, i per tant, doncs, és possible que en algun cas ens interessi compartir un fitxer, però en d'altres volem compartir-ho tot a través d'una lliçó i serà igual de vàlid, no? Per tant, buscar també la manera de fer més enriquidor l'aprenentatge a través de totes les eines que ens ofereix el campus. Molt bé. Vist els recursos, no cal que ens moguem de pantalla, som a les activitats. Les activitats les podem crear de noves i aquí veiem quin gran ventall d'activitats tenim, moltes de molt interessants també i que ens permeten, doncs, apuntant aquest apunt que ha fet la Tània, no? És a dir, pensar en l'estudiant perquè, doncs, el procés d'aprenentatge li sigui atractiu i enriquidor, tingui un valor que vagi més enllà, no? Sobretot li fem atractiu aquest procés d'aprenentatge. En les activitats, ara la Tània després ens comentarà una miqueta les novetats i quines tenen aquest atractiu i ens poden oferir tot això, no? Però el que sí que hem de tenir present és que a les activitats també n'haurem de revisar. Aquesta actualització que hem dit que faríem pels recursos també la farem en les activitats. I en aquest cas el que farem és editar una activitat que ja ens ha vingut importada. Hem importat el nou espai i el que farem és, doncs, revisar-ne la descripció, sobretot, i una cosa que ens ocuparà després, doncs, és sobretot la data de lliurament, perquè quan importem tots aquells elements amb totes les característiques de la configuració, com us he comentat abans, doncs també s'importen dates de lliurament del curs passat. Això no ens ho podem permetre, posar disponible un espai als estudiants amb que hi hagi una data de lliurament del curs acadèmic anterior. Per això, aquesta necessitat d'actualitzar i de revisar totes les activitats i tots els recursos que siguin a l'espai. D'acord? Hem d'anar activitat per activitat? Bé, ara o més endavant veurem que l'entorn virtual ens facilita aquesta tasca d'actualitzar dates de lliurament de forma global per totes les activitats i ens ho fa fàcil. Quan som a la interfície de l'assignatura, hem dit que revisem, evidentment, les descripcions de les activitats, si cal ajustar-les, concretar-les, les haurem d'anar a través d'aquest llapis que veieu en una activitat en concret i editar-la. Sí, però aquí tens... Sí. Totes les opcions de configuració, pots moure els elements, no? Per exemple, ara això que ens havia quedat a sota ja ho podríem recol·locar, etc. I pel que fa a les activitats, doncs això, quan haguem d'informar la data de lliurament de forma massiva, doncs ho tenim fàcil. Ens en podem anar a l'opció seguiment i des de seguiment, la primera opció, actualitzar totes les dates de l'aula virtual. Això ens permet, li posem una vista de totes les activitats, expandint. I aquí ens identifica cada element que hi havia, ja sigui recurs o activitat, que tenia una data de lliurament, de venciment amb disponibilitat per poder-les ajustar de forma
generalitzada i totes alhora. Important d'informar totes aquestes dates. Li dóna sentit el següent punt que tenim al checklist, que és garantir la planificació i el calendari. És a dir, quan informem totes aquestes dates a les tasques o a les activitats, les tasques, qualsevol, sigui tasca, sigui qüestionari, sigui lliçó, d'acord? Quan qualsevol recurs li posem una data de disponibilitat, de lliurament, que aquell recurs estarà actiu, això va, aquesta informació, a banda de trobar-la vinculada a la tasca en concret, és exportada al calendari. I el calendari és l'eina amb la que volem extreure la màxima potencialitat del campus virtual, perquè el calendari el té disponible tant l'estudiant com el docent i ens dona aquesta visió de conjunt, aquesta visió global, doncs, de càrregues, de lliurament, de planificació que he fet. Si per exemple, anem marcant algunes dates perquè es puguin anar reflectint al calendari i ho veiem. I veiem també la importància que té pel docent, efectes organitzatius, i també doncs, per l'estudiant, no? L'estudiant, sobretot, a mode de solapaments, perquè quan informem dates de lliurament, l'estudiant, el pas, l'apartat de planificació, que en el rol docent... És insignificant, no? Significatiu. Sí, no és significant. Pel de l'estudiant sí, perquè la planificació el que hi veu és tots els lliuraments i totes les activitats que té llistades en aquest menú de totes les assignatures. Per tant, això sí que li dona una visió real de tota la càrrega de treball que té de totes les assignatures matriculades, no només d'aquella en qüestió que li ocupa, no? Per això és interessant que com a docents facilitem el més aviat possible aquestes dates de lliurament, aquesta planificació a l'estudiant perquè es pugui organitzar i aprengui a treballar, aprengui a estructurar-se el temps i li fem fàcil saber doncs, on se li concentren doncs, les càrregues de treball. Després ja es queixarà i ja ens ho farà saber que aquella setmana té molts lliuraments d'activitats. Doncs, i doncs, amb aquest avís doncs, podrem ser més flexibles i podrem doncs, moure aquella activitat o, si més no, millorar-la de cara a altres ocasions. No? Però la importància de l'ús del calendari, d'acord, per aquest efecte de planificació, tant sigui per docent, que també veu en aquest calendari totes les accions informades, com per l'estudiant. Sí, en aquest cas mostrem, no?, en pantalla el cas d'un estudiant que ve a la planificació, que ells quan accedeixen al campus virtual venen a aquesta finestra primer, és la primera que veuen, i és per això, tot això que ha comentat la Gemma, no? Que al final aquesta part de cronologia té molt més sentit per ells, és aquí on trobaran les activitats que hauran d'anar realitzant, i una cosa també molt interessant és que actua com una agenda realment, no? Si tenim aquí informades totes les activitats, doncs l'estudiant pot ordenar-les per aula, per data, pot llistar-les totes o els propers 7 dies, no?, per planificar-se i anar directament a fer l'acció que requereix aquella tasca, no? Per exemple, en aquest cas ens està informant de que hem de respondre a un qüestionari d'autoavaluació, doncs podem anar directament a contestar-lo, no? I això també facilita l'activitat de l'estudiant dintre de la plataforma. Sí, bàsicament aquests serien els passos que ens deixarien gairebé doncs, l'aula a punt a efectes d'aquestes activitats importades, que tant activitats com recursos, que revisem, que ajustem, que posem en marxa, que ampliem perquè en creem de noves, perquè ens replantegem alguns aspectes de l'assignatura, perquè innovem. I explicat això, i ara sí que dono pas a la Tània, que ens explicarà altres parts també importants que un cop ja hem tingut aquesta estructura creada, importada amb continguts i endreçada, no? I aspectes com la comunicació, l'avaluació i aquests altres dos, seguiment i deixar l'aula disponible als estudiants, que ens ho explica la Tània. Exacte. De fet, aquest últim pas és una cosa que no hem comentat al principi, que és que les aules virtuals per defecte venen ocultes. Per tant, fins que no tenim totes aquestes coses preparades, ni jo no obriré als estudiants, no? També per no desinformar. Molt bé, doncs sí, continuo per la part de comunicació i com sabeu, ja ho hem comentat al principi, no? Tenim aquests dos fòrums d'ús dintre de l'assignatura, que seria el taulín d'avisos i notícies i el front de dubtes. Trec el mode edició perquè no molesti tant.
I per a aquells que no ho sapigueu, doncs el tauler d'avisos i notícies és unidireccional, és perquè el professor pugui informar els estudiants de fets, per exemple, canvi d'aula, canvi d'horari de la sessió, alguna informació necessària de cara a les següents sessions, informar de qualsevol cosa, no? És el fòrum que hauríeu de fer servir. Per què? Doncs perquè mitjançant la comunicació aquí, tots els estudiants reben una notificació, si no s'ho han tret, que de normal no se les treuen, amb aquest avís, no? Fins i tot també aquells que no tinguin les notificacions, doncs sempre poden entrar a l'aula, consultar el tauler d'avisos i notícies i estar al corrent de tot el que passa, val? I per altra banda tenim el fòrum de dubtes, que aquest fòrum sí que és bidireccional, en el que esperem que els estudiants ens facin dubtes o proposin coses que necessiten o que volen resoldre pel que fa al contingut de l'assignatura. Val? És important que quan comenci l'assignatura nosaltres, a part d'informar de la planificació de l'assignatura, de com es farà l'avaluació, etc., planifiquem com es farà la comunicació amb els nostres estudiants. No? Segurament com a professors també teniu una hora de tutories, per exemple, no? I potser no teniu un despatx assignat. Ja sabem la figura substitut, la figura associat, potser no tenen d'aquest espai per poder fer les tutories presencials o no volen fer-les presencials, que sapigueu que tant si feu docència virtual com presencial, a banda dels canals de comunicació asíncron, que podrien ser aquests dos fòrums, també teniu el Teams, l'equip de l'assignatura, a través del qual podeu fer videoconferències amb el grup classe, en cas que ho necessiteu, programar tutories o el que sigui. Val? Per tant, això, el fet de que tingueu Microsoft Teams totes les assignatures independentment de la vostra modalitat, també us pot ajudar en el fet de tindre una millor comunicació amb els vostres estudiants. Val? Llavors us permet aquesta comunicació més síncrona amb el vídeo i tal, com estem ara a la reunió. Val? Un altre aspecte també interessant de per què hem de tractar amb els estudiants com ens comunicarem és sobretot pel tema dels dubtes, no? Perquè moltes vegades, ostres, ens comencen a arribar correus dels estudiants amb un dubte recurrent i 5 estudiants ens envien 5 correus diferents amb el mateix dubte, no? Doncs si canalitzem tots aquests dubtes a través del fòrum de dubtes, facilitem el fet de que entre ells es puguin ajudar en la resolució d'aquests o que només haguem de respondre una consulta. Sobretot quan treballem amb més d'un docent, no? Que el fet de que es centralitzin totes les consultes en un mateix lloc farà que també, pel que fa a la coordinació docent, sigui tot més fàcil. Vale? Això pel que fa a la comunicació. Ara parlarem també de la part d'avaluació, que potser també és una part que preocupa. Que sapigueu que la normativa acadèmica de la universitat en fa referència i nosaltres també hi volem donar doncs, el pes que li pertoca, no? Que sapigueu que dintre de l'aula virtual teniu un apartat de qualificacions on podreu anar on heu de configurar els pesos que tindran cadascuna de les activitats avaluables de la vostra assignatura. La Gemma us ha dit, no?, que podeu tindre activitats tipus tasca, que és on l'estudiant tramet alguna activitat o recurs, podeu tindre qüestionaris, podeu tindre molta varietat, no? Llavors, si aquestes activitats són avaluables o no són avaluables, això ho haureu de configurar dintre del llibre de qualificacions. Ara mateix no hi entrarem en detall perquè no és el focus d'aquesta formació, però que sapigueu que la documentació que us hem mostrat a l'inici teniu fil per randa com fer una bona configuració. Val? Us dono només 2 pinzellades perquè us familiaritzeu amb l'entorn. Val? Si vinc dintre del llibre de qualificacions i m'adreço a l'apartat de configuració del llibre, aquí podré ponderar, no?, cadascuna de les activitats avaluables de l'assignatura i fins i tot deixar a la recàmera aquelles activitats que no tinguin pes, com per exemple doncs, activitats d'aula que siguin doncs, de caire més pràctic i així, que al final no tenen un pes definit dintre de l'assignatura, les podria també tenir aquí sense cap pes. Val? Però és important que fem aquesta configuració, sobretot tenint en compte que la part de les qualificacions també és un element que ajuda al seguiment de l'estudiant, que és també una de les coses que us parlaré a continuació.
Respecte a la normativa, que us feia referència ara al principi, dir-vos que la normativa diu que l'estudiant ha de poder veure les seves qualificacions de manera individual. Per tant, hem de treure el vici de penjar el PDF amb els noms, els cognoms, els DNIs, tal, tot això dintre de l'aula virtual perquè l'estudiant consulti les seves qualificacions. Val? Hem d'intentar adreçar totes aquestes... Bueno, hem d'intentar, no, hem de fer, perquè realment ho diu la normativa. Hem d'entrar les qualificacions en algun espai en el que sigui de consulta individual per l'estudiant i què més fàcil que fer-ho a través del llibre de qualificacions. Realment, la part de configuració del llibre potser us costarà la primera vegada que ho feu, però després, com que a més quan importeu els materials d'una classe a una altra, això es manté, que era també una cosa que us deia la Gemma, només haureu d'actualitzar si voleu canviar un pes, un altre o el que sigui. Però en principi, dedicar el temps per configurar això correctament us costarà un dia, una hora, però després ja serà bufar i fer ampolles. Val? Per tant, després, el que us permet el tema del llibre de qualificacions és que vosaltres tingueu totes les qualificacions registrades en un mateix lloc, les podreu veure en qualsevol moment, podreu fer el seguiment dels estudiants d'una manera molt més àgil i, per altra banda, per la vista de l'estudiant, que si us sembla, us ho mostro en una altra aula, ell sempre veu disponible la pestanya de l'aula virtual, que és el centre, la llista de participants i les qualificacions, que sempre estan visibles, val, d'entrada, i ho veu d'aquesta manera. Per tant, ell o ella podria anar veient com van les seves activitats, com van els seus qüestionaris, val? I poder anar fent un seguiment del seu procés d'aprenentatge, que és potser la part més interessant de tot plegat. I veu únicament les seves pròpies qualificacions, no veu la dels altres. Val? També una puntualització que també queda reflectida a la normativa és el fet de que els estudiants han de saber els criteris d'avaluació, per tant, també us recomanem que dintre de l'aula virtual tingueu algun espai, o bé una presentació, o bé un document PDF, o el que sigui, on s'indiqui com es farà aquesta avaluació, val? A part de que també ho tenen a la guia docent, però bueno, sempre és més fàcil deixar-ho disponible als estudiants aquí mateix a l'aula. I també s'indica la normativa el fet de que si els estudiants demanen informació respecte a les matrícules d'honor, o respecte a la mitja de qualificació del grup classe, és una informació que nosaltres hem de poder no fer pública, però adreçar als estudiants que ens l'hagin demanat. Val? Per tant, sobretot pel tema de la concurrència i tal, no? Els estudiants que tenen matrícula d'honor s'estalvien aquells cèntims de cara al següent curs acadèmic en X crèdits, doncs que sapigueu que és una informació que us poden demanar, val? Que ho tingueu en compte. Molt bé, i després ja acabant, us volem parlar també una miqueta del seguiment. Ja us hem dit que, evidentment, a través de les qualificacions, doncs jo com a docent puc anar veient com van responent els estudiants, si hi ha dificultats, etcètera, no? Però que sapigueu que dintre de l'aula virtual també teniu altra informació que us pot ajudar a fer el seguiment, que seria des de la llista de participants, que podeu veure el darrer accés, i això us pot donar informació de si els estudiants van accedint amb regularitat o no, val? I també el seguiment de la complació, que el seguiment de la complació, fem un webinar específic sobre això, de fet tenim webinars sobre moltes temàtiques diferents, llibre de qualificacions, etcètera, però per donar-vos una pinzellada és la configuració d'això i d'això, val? Que en definitiva el que ens aporta és que ho podem configurar per tal de que en funció de l'acció que realitza l'estudiant això es marqui com a completat o no completat o que fins i tot ho pugui marcar l'estudiant de manera manual, és a dir, un estudiant tipus podria vindre a veure el material del tema 1 i un cop ja el tingués consultat i arribat al final i de més, marca el recurs com a fet. Ara jo no ho puc marcar perquè tinc rol professor, val? Però que ho sapigueu. Llavors l'estudiant clicaria aquí i aquest recurs li sortiria com a visualitzat, val? Ja està. I li aniria sortint en color verd o vermell en funció de si es compleixen o no les característiques. Com configurar-ho? També ho teniu a la documentació i us hem deixat també un enllaç a la descripció d'aquest webinar dintre de l'aula de webinari STAC. Val? Per què us diem això del seguiment de la complació? Perquè igual que jo puc anar a participants i veure el darrer accés, també el fet de que l'estudiant tingui aquest seguiment facilita al professor tindre un informe de complació de l'activitat. Val?
de compleció de l'activitat en aquest cas. Val? Llavors, aquí surten totes les activitats que estan configurades amb aquest seguiment de la compleció i jo podria anar veient si l'estudiant va complint cadascuna de les tasques, activitats, recursos, el que sigui, amb un check. Val? Amb un check, amb un cross, si no ho ha complert, i diferenciat per colors també. Val? Per tant, doncs que sapigueu que teniu certes eines per poder fer aquest bon seguiment. Evidentment, això us dona informació a vosaltres, però també, com dèiem, pensem en la part de l'estudiant que a través del calendari pot fer una bona planificació i a través del seguiment pot anar a fer un bon seguiment o una bona consecució de les coses de l'assignatura. Aquest fet també li proporciona a l'estudiant, i ara us mostro ràpidament una vista d'estudiant, que a l'apartat de les seves aules li surt un percentatge de completat o no completat. Val? En aquest cas, l'estudiant ha completat ja tota aquesta assignatura, però en aquest cas està un 44%. Aquest percentatge, evidentment, va en funció de les activitats que nosaltres haguem configurat amb el seguiment de la compleció. Val? En aquest cas, com que encara no pot accedir a l'assignatura, 0 complet. Val? Tornem a la vista del professor. I per acabar, quan ja tenim tot el contingut importat, tots els continguts actualitzats, tot preparat perquè accedeixi l'estudiant, serà el moment de donar-li accés, no? De deixar disponible aquesta aula pels estudiants, que aquest és l'últim pas de la nostra checklist. Per fer-ho, aniríem a paràmetres dintre de l'aula virtual i el primer apartat de general, visibilitat de l'aula. Canviaríem a mostra. I des de més canvis. En aquest moment, nosaltres aquí no veiem cap canvi. Això ha canviat arrel també de l'actualització del campus virtual. Però si anem a les meves aules, puc veure que efectivament ja no surt l'etiqueta d'ocultar els estudiants, com seria en aquest cas, i els estudiants ja poden accedir. Anem a fer la prova, a veure si els estudiants poden accedir. Refresquem la finestra. I efectivament, els estudiants poden accedir i poden navegar per tots els recursos. ¿Vale? Vaig al tema 1, miro els materials, marco com ha fet, següent, torno cap enrere, no? Vaig navegant, veieu com es fa el seguiment de la compleció i vaig consultant els materials i seguint l'assignatura. Evidentment, el fet de que, també no ho hem comentat, no? Però el fet de que nosaltres preparem tot dintre de l'aula virtual, de cara que quan l'estudiant entri s'ho trobi tot, és possible que de vegades, en funció de la quantitat de materials que tinguem, pugui ser una mica abrumador per l'estudiant. I moltes vegades trieu el fet d'ocultar algunes parts per anar-les deixant visibles a mesura que avança l'assignatura. També és lícit i també es pot fer. Val? Si us sembla, podem fer res. Un petit exemple per acabar. I imaginem-nos, no?, que estem a l'assignatura, activem l'edició i ocultem el tema 3 i el tema 4 perquè encara queden una mica lluny, no? Pues els tres puntets, oculta el tema, ja queda tot el contingut del tema ocult i amb el tema 4 fem el mateix. Oculta el tema 4. Mira, el tema 5, ja que estem, l'eliminem, que ja no serveix. I així també ho podeu veure. ¿Vale? D'aquesta manera, ara si vaig a la vista d'estudiant i refresco, l'estudiant veu que hi ha un tema 3 i que hi ha un tema 4, però que aquests dos estan ocults de moment i, per tant, pot navegar de moment per les activitats que té disponibles. ¿Vale? I ja està. Jo diria que això és tot. Animar-vos a fer servir la nostra checklist per preparar les vostres assignatures, tot i que ja ha començat el curs, però creiem que pot ser interessant repassar o apuntar aquelles cosetes que us hagin quedat al tinter. I adreçar-vos un altre cop a la nostra documentació, a la nostra part d'ajuda, al SAU si teniu qualsevol dubte o necessiteu qualsevol assessorament. Sempre estarem a la vostra disposició per ajudar-vos en tot el que necessiteu. I ara sí, si teniu qualsevol dubte o pregunta, és el moment d'obrir els vostres micros, fer servir el xat, el que vulgueu. Gràcies. L'Adelaide ens ha posat un dubte al xat
I diu, si tanques un tema, quan vols obrir-lo una altra vegada, es poden obrir les activitats una a una, i suposo que un interrogant. Te mostrem ara mateix com funcionaria. Ara mateix estàvem aquí, activem l'edició. El que passa és que quan jo el torni a deixar disponible, el deixaré disponible tot sencer. Val? Per tant, si tu vols ocultar algun recurs o alguna activitat, pots fer-ho de manera individual, diguéssim. Val? Podries ocultar aquest recurs, el qüestionari, el que sigui, de manera individual. Vale. La Yolanda pregunta si el material és nou, s'importa pel mateix lloc? No entenc la pregunta, Yolanda, si vols obrir el micro. Entenc que preguntes, Yolanda, que si el material a l'assignatura d'origen el teníem situat al tema 1, 2 i 3, quan fem la importació si tornarà a anar al tema 1, 2 i 3 del nou espai. Ah, si és això, sí. Sí, sí. Diguéssim que la importació sempre es fa de manera contextual dintre de l'aula, per tant, tot aquell material que jo tenia al tema 1 s'importarà al tema 1. També una cosa que heu de tindre present respecte a la importació, que això de vegades també genera dubtes, és que importació la podeu fer en qualsevol moment. És a dir, potser nosaltres ara hem oblidat importar o volem incorporar un material que tenim en una altra assignatura. Doncs fàcilment podríem anar un altre cop a importar, seleccionar l'espai on tenim aquell recurs que volem importar, continua, el que sigui, no? Podem deseleccionar, tot plegat, deseleccionem tot i seleccionem únicament aquella activitat que ens interessa, que és aquesta. Direm següent. Hem importat el tema 5, que no calia. Bueno, igual. Fem la importació i hem afegit un material d'una altra assignatura en la que també tenim el rol docent i ens l'ha incorporat al final. El tema 4, que és on estava. De fet, ens ha tornat a incorporar un tema 5 que no m'havia eliminat. Vale? Després també, ara se m'acudia un altre aspecte relacionat amb la importació, i és el fet de que quan nosaltres importem continguts, evidentment incorporem la configuració, com ha dit la Gemma, el que seria la carcassa de l'activitat o del recurs. Mai importarem registres de l'estudiant. És a dir, si importem una tasca, la tasca no s'importa amb les trameses que ha fet l'estudiant. Sempre s'importarà buida, igual que els fòrums. Quan jo importo els fòrums d'un espai a un altre, s'importen buits, sense cap missatge, encara que tinguem missatges programats o el que sigui. Vale? Perfecte. Gràcies a vosaltres per participar i per mantenir-vos connectats. I això, si voleu, al final no hem parlat massa de les novetats, però us animem a que les consulteu, perquè trobem que són força interessants, sobretot a la tasca, no?, que comentàvem que hi havia dues cosetes que eren noves i que estaven prou bé, que és el fet de poder incorporar unes instruccions que només són visibles en el moment de fer la tramesa. Per tant, poden ser útils per recordar aquelles cosetes importants de recorda que quan facis el lliurament ho has de fer en format PDF. M'ho invento, no? Cosetes d'aquest estil. I, per altra banda, també que dintre de la tasca es pot incorporar el temps límit. Així com ho teníem al qüestionari, ara la tasca també ho permet. Llavors, és possible que per activitats ràpides, dinàmiques o fins i tot per a proves d'avaluació, doncs tingui sentit fer-ho servir. Vale? Doncs ara sí, moltes gràcies i fins aviat. I fins la propera.